La preservació del Delta de l'Ebre i les actuacions per fer-ho possible han arribat al ple del Parlament d'aquest passat dimecres. El diputat ebrenc Albert Salvador ha demanat al govern català que continuï aplicant l'estratègia Delta i també atura la proposta d'atermenament del govern espanyol, així com un pla de protecció que suposa renunciar a la seva conservació. La consellera de Territori, Sílvia Paneque, ha contestat als republicans que la gestió ambiental al Delta és una prioritat del govern i s'ha compromès a treballar amb la taula de consens per abordar l'estratègia Delta i el pla Delta. Sense el govern i el govern, treballant conjuntament és impossible arribar a una solució. I hem de tenir en compte que la Generalitat aposta per l'estratègia Delta, consensuada amb el territori. En canvi, l'Estat espanyol presenta inicialment el seu pla de protecció del Delta de l'Ebro sense parlar amb el territori, el qual rep centenars d'al·legacions que ni tan sols s'han contestat, demostrant una insensibilitat cap al Delta vergonyant. Nosaltres estem treballant sobre aquesta base per donar continuïtat a aquest treball. Analitzarem l'estratègia Delta per saber quin és el seu estat, quin és el seu nivell d'execució, mantindrem tot el que sigui positiu pel Delta, millorarem també o intentarem millorar en allò que sigui possible.